Com sempre sembla que no tinguis por de ningú, atreta per capricis, com si d'un gat salvatge se't tractés. La raó per la qual et sents fatigada seria perquè de secret estava observant, sols atret pel circuit de pensaments que són típics de tu. Cristal·lins, cristal·lins, aquests ulls infinits, n'estic segur que no em miren a mi. Tot i així continuo comportant-me com si em fos igual. Dubtosos, dubtosos, aquests sentiments es troben en algun lloc ben amagats. De moment em conformo en veure el teu perfil des d'aquí.